El trànsit i la contaminació s'han convertit en un problema a les grans ciutats. Substituir l'ús del cotxe pel transport públic o dels vehicles de combustió per opcions elèctriques són opcions que cada vegada agafen més pes. Davant d'aquesta situació han sorgit diversos establiments, com aquest de la Rutlla, que ofereixen alternatives per als desplaçaments habituals, des de monocicles, plataformes i patinets, fins a bicicletes i motos. Tots ells, vehicles elèctrics. Bueno, jo diria que s'ha duplicat. Estem, diguéssim, en un impàs de que va creixent, la veritat, va amb un creixement bastant bo, però sí que és cert que encara hi ha una mica de respecte, també hi ha una mica de desconeixement del tema elèctric, no? Llavors aquí intentem informar dintre del present les qualitats que té el vehicle elèctric. El perfil de l'usuari d'aquest tipus de vehicles de mobilitat personal és variat. N'hi ha de totes les edats. La varietat de configuracions fa que tothom trobi l'opció més adient a les seves característiques i necessitats, segons l'edat, el grau d'equilibri, la distància a recórrer. Pel que fa a la recàrrega, cada vegada és més fàcil perquè es pot fer amb un endoll normal. A més, les bateries extraïbles encara ho fan més senzill. Hi ha molta gent ara que s'està conscienciant molt, no per la contaminació, sinó per realment la circulació, que s'està posant impossible, el que és als aparcaments, i realment el temps, sobretot el temps, no? D'arribar doncs, on volen anar, doncs, justament a la meitat de temps. No? Llavors, hi ha un creixement de gent també que els hi falta una mica de mobilitat, els hi costa una mica, doncs s'inclinen també pel tema elèctric, no? Pel tema de bicicleta elèctrica, etc. En el cas dels patinets, l'autonomia pot anar dels 40 als 100 km i pel que fa a la velocitat, de 25 fins a 70 km per hora, tot i que estan limitats. En aquest cas, els dubtes sorgeixen per la manca de normativa. En principi no hi ha normatives, se sent de moltes alternatives, però intentem doncs, que realment siguem coherents i una mica de cívics en el sentit de poder circular, és a dir, no per les voreres estretes ni molt menys, sinó per voreres molt amples, quan no hi ha voreres amples per la calçada, i una mica doncs, a intentar conviure amb tot aquest tipus de mobilitat. No? Els professionals del sector esperen que les administracions prenguin consciència de les possibilitats d'aquest nou tipus de mobilitat més neta, que la regulin i afavoreixin el seu desenvolupament pels beneficis que comporta.